Abans d'inaugurar les noves instal·lacions de l'Asil Hospital, la consellera també ha visitat la seu del FAR, una associació que treballa amb persones amb malalties mentals a la Garriga. El FAR va néixer l'any 2009 i des de llavors realitza diverses activitats per a malalts mentals i les seves famílies. Des de fa aproximadament 2 mesos, aquestes activitats s'han centralitzat en un únic espai que ha rebut el nom de la Caseta del FAR. Es tracta d'un edifici cedit per l'Ajuntament a les antigues casetes dels mestres. Ni s'ha pogut, al que em feia referència...